us informen. Hola, Hola, ¿has vist el nou iPhone 20? està xulo, eh? Mira, me l'he comprat. Ala, però si fa 2 setmanes t'has comprat el 19, què fas comprant-te un nou? Però vaig llançar el 19 i m'he comprat el 20. Té 5 càmeres. Uau! Multa. Has vist el nou Redmi? Sí, però no m'agrada. Per què? Si és molt xulo. M'agrada més l'iPhone, té 5 càmeres. Però sabeu que això contamina? Un telèfon mòbil és una de les coses que més estem utilitzant en el segle XXI, però quant de contaminant pot ser això? Un telèfon mòbil està format de metalls pesants i motors elèctrics, amb això que podria conformar també amb plàstics, vidres, etc. Quan un mòbil està trencat però és reparable, es recomanaria reparar-ho i no llançar-ho, ja que estarien contaminant un molt, ja que un telèfon mòbil el que porta a dintre és bastant contaminant, però quan el mòbil ja no és reparable, és recomanable deixar-ho a la deixalleria on es farien càrrec d'ell. I després doncs, podries comprar-te o un nou o utilitzar un que tinguessis a casa i fent la mateixa rutina. Escola Puigcerver, objectiu residu zero.